La ràdio del poble té moltes coses a dir. Ben trobat en la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bé, em diuen Rafael Solaz i Albert. Vaig néixer a València, al barri del Carmen, en 1950 i soc col·leccionista, bibliòfil en l'actualitat i antigament o fa anys vaig tindre diversos treballs. Però, bueno, bàsicament jo me definís com un bibliòfil. Molt bé, Rafael, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, com molt bé has dit, no? Tu has cobert en moltes facetes de la teva vida, sobretot el que va ser història de València en general i de València ciutat en particular. I crec que és un bon moment, no?, per a tornar a eixe barri del Carme dels anys 50. Si no m'equivoco, la teva família per el cognom vindrà de Xelva, no?, per el Solaz. De la Iessa, concretament per part de mon pare i per part de ma mare, el Albert, d'Ontinyent. I diguem, eixa València encara de postguerra, eixa València que encara era en certa manera València, bueno, un barri del Carme que suposa que a dia d'avui ja podem dir que ha desaparegut. Pues efectivament, el barri del Carme, clar, hi ha una diferència entre els anys increïble, o sigui que jo el que recorde, el meu record d'infància és jugar al carrer, viure al carrer i d'ahir pues, notar tot el que era el barri en si. El barri en si era una xicoteta ciutat dins de la mateixa ciutat, ahir mos coneixíem tots, els veïns. Jo he viscut l'època en què encara veia els veïns que estaven sopant al carrer i n'hi havia una espècie de conjunt harmonial, un cant, diguem, total a la vida, i en aquesta València que jo tinc que dir que s'ha perdut perquè jo recordé el barri, doncs mira, els olors, aquest aroma que teníem, per exemple, que estava al ple el barri d'oficis, per exemple, estava el carpinter, estava el que estava allí barnissant i tal, i aquests olors s'impregnaven per tots els carrers i denotaven pues, això, un barri actiu, obrer, artesà i sobretot recordava un poc la València gremial, no?, dels gremis, no? I això. Després també recorde la gent que cantava, estava treballant i cantava. I això s'ha perdut totalment, o sigui que potser hi havia una dona agranant allí la façana de la seva casa i estava cantant o se sentia a través d'un balcó gent que estava cantant. Bueno, això és una de les qüestions que se m'han quedat impregnades, no?, en el record. I després, què te vull contar? La plaça Santa Creu, per exemple, que era el lloc, el centre d'activitat nostre d'infància, no? Recordé, no ho sé, plantes baixes que estaven per la lletera, que vivia ahí tenia el seu comerç, i que el pare de la lletera venia en un carro, cosa que, clar, ara és impossible, en un carro, i venia i carregava la llet allí. Enfront estava la Carbonera, Amparo la Carbonera, que, vamos, jo tinc molts bons records, o gent peculiar, per exemple, l'abuela Pato també en la plaça Santa Creu. En la plaça Santa Creu jo vaig tindre una de les primeres acadèmies, que era l'acadèmia Llàcer, que aquesta acadèmia ara
m'ha sabut mal que a l'home, li diuen Lluís, m'ha sabut mal no parlar en ell més perquè era un represaliat de guerra, un mestre que havia perdut la seva carrera de mestre i havia tingut que muntar allí pues, una acadèmia molt humil, no? per a gent humil també del barri. Pues, podria contar 1000 històries de lo que és el barri del Carmen, de la pròpia plaça del Carmen, que anem a jugar allí on ara n'hi ha uns jardins en la plaça del Carmen, que és on està la font de Benlluire. Pues ahí era un solar i ahí jugàvem a la pilota, al guà, en les boles o a paratis plantat. Tot això és impensable avui en dia. Per què? Perquè la ciutat s'ha plenat de cotxes, la gent ja no juga tant en el carrer i bueno, pues, això van ser els primers anys meus en el barri del Carmen. Jo l'he vist totalment destruït perquè va ser testig de la Riguà, tenia 7 anys i l'he vist com la gent de tota la vida s'anava a altres barris més salubres, no? Perquè precisament aquesta zona que m'està parlant vostè, n'hi ha finques que se caiguen avall. Sí, aquesta zona, anem a veure, el barri del Carmen té un abans i un després de la Riguà, no? Jo crec que la Riguà va ser fatal per al barri perquè, ja dic, veïns de tota la vida, famílies senceres que se n'anaren i que se va quedar molt degradat durant 2 o 3 dècades. Que allò pareixia el Beirut valencià, no? Pareixia perquè n'hi havia molts solars, moltes cases que estaven mig enderrocades i bueno, pues això era el record que jo tinc. També un record important referent al barri, que és una de les primeres vegades que hice una pel·lícula, que és El niño que robó un millón o algo així, que és una pel·lícula ahí, i jo vaig veure com se rodava, perquè a 50 metres de ma casa va tindre lloc una escena en la plaça de l'Arbre, també una plaça típica, o sigui que típica i mítica. En fi, contaria moltes més coses. Hi ha una història que hem replegat de les històries que també has pogut replegar, que parla d'una dona major del Carme que era humil i que vivia no entre l'abundància, però que ella vivia damunt d'un tresor sense saber-ho. Ah, sí. I jo he pensat un poc que aquesta metàfora també serveix, és dir, una infància en un lloc que no saps que és un tresor, però que quan te fas major descobreixes que aquest barri és un tresor i pots escriure sobre ell, no? Clar, estàs referent a Pepi Calacurra. Pepi Calacurra era una dona, humil i vivia quasi de la caritat i resulta que aquesta dona tenia una rifa que feia per tot el barri, anava al mercat del Sant Sorell i aquesta dona venia cupons de rifa, però cupons de rifa que sortejaven la seva pròpia casa, imagineu-vos. Bueno, aquesta dona era un mig de vida, una supervivent total, i què passa? Que va morir, l'immoble que estava al cantó del carrer Pintor Fillol en carrer Santa Helena, el derrocaren i quan feren els fonaments i tal va aparèixer unes vasijes àrabs en tot ple de monedes d'or i de plata. Aleshores, clar, és una metàfora, és un contrasentit que una dona tan humil que li faltaven un duro per 4 pessetes, pues, que vivia damunt d'un autèntic tresor. O sigui que, bueno, pues, això són anècdotes que jo he viscut, Abans parlava d'aquest sabor gremial del barri i vostè, suposo que serà un moment de joventut, també decideix que vol participar d'això gremial i tinc entès que vostè volia ser artista. Sí. Anem a veure. En ma casa venien artistes perquè mon pare tenia un xicotet negoci, un negoci molt humil de compra i venda de mobles que ell
comprava mobles de segon mà, els arreglava, els monumentava i tal, i venia, no? Era per a gent també, molt humilde també, perquè no... Bueno, pues, entre aquestes històries venien a casa pintors de l'escola de Belles Arts que teníem darrere de casa. I esta escola de Belles Arts, pues jo recordé, pues no sé, a Genaro La Huerta, per exemple, vindre a casa. També venia Berlanga, que després contaré perquè he tingut una forta relació, no? Però, i això va ser que jo pintava en el porche de ma casa, pintava i dibuixava, també en les parets de ma casa, en una bronca increïble per meus pares, perquè potser apareixia un dibuix en una de les parets, una casa totalment decadent, era un palau del segle XVI, en el carrer Pentor Fillol, però que, bueno, pues, eixa va ser la meva inclinació pictòrica. Aleshores, jo vaig anar a Belles Arts, a l'Escola d'Arts i Oficis, perquè no podia, degut a l'edat, no podia escriure en Belles Arts, i resulta que vaig tindre aquests professors, Esteve Edo, l'escultor, Genaro La Huerta, Benjamín Suria, que era un senyor que ens donava dibuix i tal. Bueno, total, el primer any vaig treure unes notes brillantíssimes en quant a mi relació artística. Genaro La Huerta va posar un sobresalient en colorido, bueno, en fi, i vaig anar corrent a ma casa, vaig ensenyar notes, se van alegrar molt els pares, i al cap d'un mes estava treballant en un magatzem de ferros als 16 anys. O sigui, això va ser, diguem, bueno, però jo he continuat dibuixant, he continuat pintant, he fet diverses exposicions, i en realitat un home m'ho va dir, un dels professors, que jo era una persona humanista. Diu, tu podies correspondre al segle, no sé, XVI perfectament, dins de l'humanisme, perquè podies haver tocat música, pintar o la meva passió per la cultura, per els llibres. També tinc que dir, i sempre faig èmfasi en això, que en ma casa no n'hi havia llibres. A casa no n'hi ha llibres. D'on me ve a mi l'amor per als llibres, l'amor per estudiar, l'amor per llegir? Pues no sé, és una cosa innata en mi, o sea que, i això és una qüestió que jo sempre poso com a alegria, no? Jo podia haver sigut un professor de no sé què, però no tinc una formació acadèmica. Això vull deixar-ho ben clar, no tinc formació acadèmica, no tinc cap de títol, però sempre rodejat en llibres, tinc una vivència que se pot determinar per tenir una carrera de carrer, no? O sigui que diria... Parlem un poc de Berlanga i d'aquesta relació. Sí. Bueno, en Berlanga venia per casa, mon pare tenia una tertulieta, però molt variopinta, no? Igual n'hi havia un senyor que era un antiquari, com venia Berlanga, o venia un altre que ara no recorde, de l'Acadèmia de Belles Arts, i tenia una tertulieta allí i tal, no sé què. Jo no participava perquè jo era molt menut. Juan Reus, el pintor Juan Reus, que és un cartelista de bous increïble, bueno, pues, i res, i per al temps, pues, va faltar-me un pare, però Berlanga sempre se recordava de quan venia a casa, de no sé què i tal. I un dia, com me vegué que era molt aficionat, jo ja havia escrit articulets i coses d'aixes sobre llibres, em va dir, Rafa, el que tens que fer tu és escriure un llibre sobre les coses així de València prohibides, el sexe, el no sé què, clar, que era tan amant. I a mi li vaig fer cas, diu, i jo te vaig a prologar el llibre. Entonces vaig escriure per als anys la València prohibida, però en tan mala sort que quan tenia que prologar-me el llibre, un fill va morir, i ell va passar una època, jo li quedava a Madrid, tenia el telèfon a Madrid, se passava una dona que n'hi havia allí, que era una espècie de secretària, i ja no m'ho va prologar ell, i m'ho va prologar Jesús Huguet, que és ara actualment el secretari del Consell Valencià de Cultura. Bueno, doncs aquesta relació, ell sempre anava buscant llibres eròtics, d'erotisme, i bueno, era un fetxitista, com sabem, no?
I aquesta és la relació. Després en Madrid vas coincidir alguna vegada en ell perquè crec que un germà o un familiar tenia un hotel a Madrid. Jo vaig viure 2 anys a Madrid i ahir alguna vegada ell no sé si coincidir en Gloria Fuertes, jo sí, jo tenia allí, ens reuníem allí en un baret de Madrid, que també venia Paco Umbral, i bueno, pues de Gloria Fuertes tinc també molt bons records i sobretot tinc una poesia inèdita signada per ella, dedicada a mi, o sigui que me dedicava perquè ella sempre me demanava que li portava taronges, que li agradava molt. Les taronges de València, no sé què, i va fer una poesia, ara no recorde molt bé, però dia així com les naranjas de València i les naranjas de la Xina, no sé què, que no venen mai o que no sé què. Bueno, al final sí que li vaig portar un basquet. O sigui, aquesta és l'anècdota. Per exemple, en ese Madrid també, que jo tindria 20 anys i que era l'època predemocràtica i, en fi, tot el que va ocórrer després i tal, vas viure allí a Madrid 2 anys. Vas viure. Ha parlat d'una poesia inèdita. Veurà la llum aquesta poesia o...? Sí, alguna vegada la publicaré o la donaré inclús... Jo he fet diverses donacions, ara fa un mes que acaba de donar tots els contractes de Blasco Ibáñez en els països nòrdics que jo tenia en la meva col·lecció, ho he donat per a que siga per estudi de tots, no? I esta, a lo millor també la doné com una cosa anecdòtica. Anecdòtica és un full, no és una poesia llarga, és d'aixes que feia ella i tal, que me va fer en un moment, en la plaça Major, abans d'actuar ella, d'intervindre per a Televisió Espanyola en un programa de xiquets que feia ella. Allí en la plaça Major, hemos juntado entre los 4, y entonces cuando me va a dir, digo, oye, pero que no te'n recordes de esta noche y tal, y yo no es que no me'n recordava, sinó que jo anava en tren i no anava en un basquet de taronja i tal, Ahir ja l'afició pels llibres era substancial? Com comença tota aquesta passió per la... Fica't, és una qüestió inclús, no sé si del més allà o de lo que sigui, però jo sempre havia somiat, quan era xicotet, que jo tenia un moble en llibres antics. I jo vaig anar amb mon pare a una testamentària, estaven fent repart allí d'una casa en el carrer Serrans i allí hi havia tots els llibres tirats per terra, en fi, i vaig agafar 3 o 4, i va dir, papà, jo vull que estos llibres i tal, i ell me va dir, pa què vols estos llibres? Pa què vols llibres? Diu, això és molt antic i tal, no sé què, total, que no li dona importància, però sí, jo sí que li vaig donar, tindria 14 anys o per ahí. Entonces, és una època en què ja tenia una passió per els llibres i per la història, no? Però sobretot per els llibres. I en unes estrenes de Nadal, me donaven 5 pessetes aquelles grans que n'hi havia i jo vaig anar a les covetes del mercat, que allí n'hi havia parades en llibres en Nadal, i vaig comprar el primer llibre que tinc com un tresor increïble, Les aventures de Tom Sawyer, de Mark Twain, no? Pues aquest llibre el tinc. I a partir d'ahí anava comprant, però no tenia diners. Clar, quan ja treballava, ja comencé a tenir diners, sobretot en Madrid. Vaig anar a una casa, una llibreria antiga, però també molt modesta, i, oiga, mire, tienen libros de València i tal, i la dona diu, ¿pa què vols vostè llibre de València i tal? Però m'ho va dir en valencià. I se m'obrien els ulls, i total, esta dona era de Xàtiva, i estava casada en un llibreter madrileny i resulta de que tot el que eixia de València me guardava i jo li anava pagant a poc. I això va ser un començament de la meva biblioteca que ara tinc que recordar que són 11.500 llibres registrats, però ja no per el volum, sinó per llibres que jo procuro que siguin curiosos, raros, que siguin, a lo millor tinc exemplars únics o, en fi, tot una sèrie un conjunt, diguem,
que m'ha servit perquè jo tinga una alegria, estigui supercontent de la meva vida envoltada de llibres. A parlar de llibres estranys, és tota una vida col·leccionant i diguem que arriba un punt, no sé si és a principis dels 2000, que és quan vostè comença a publicar i publica prolíficament. Sí, perquè jo sempre he procurat, i sempre ho dic a tots els col·leccionistes, no? Que un col·leccionista o un bibliòfil, en aquest cas, no té que ser un almacenista de llibres o d'històries, no? Sinó que té que, de la seva col·lecció, la seva biblioteca, té que fer estudis. Per exemple, jo en cada un dels llibres, o procure, llibres, si no tots, la majoria, deixo notes quan el llisc o si és un llibre de consulta, deixo notes en lo més característic i lo més... I entonces quan jo me vaig donar compte de que tenia que publicar, però simplement per a compartir les meves experiències o els meus coneixements. I això és una cosa que sempre he tingut en compte, compartir. Jo penso que la gent, encara que escriga el que escriga, té de compartir i els coneixements i les experiències que dona el llegir un llibre. I això és fonamental. Pues, a partir d'aquest any, efectivament, és quan jo començo a publicar. I jo penso que tindria que viure altra vida per als projectes que tinc en ment. A mi me resulta molt curiós que un dels primers llibres que publiques és del 2002, és la Guia de Guies de València, que és un llibre enorme, supergran, i que conta les guies des del 1700 fins al 1970, més o menys, en totes les guies. Hem vist així, perquè estem en un dels magatzems de llibres també de Rafa Solaz, que hi ha també les guies, totes ordenades, de València, algunes d'elles fetes malbé per el temps i altres encara noves. Quins aprenentatges ha tret o com se va començar a col·leccionar? Com se comparen les guies? Perquè, clar, és un món prou curiós. Pues fíjate, és una bona pregunta i això té una lligama entre la casa que jo vaig anar amb mon pare, perquè un dels 3 llibres que vaig agafar era la Guia de València, que se deia València en la mano, de 1825. I aquest llibre el tinc també com un tresor i va ser, diguem, el germe, l'inici de que jo estudiara les guies, perquè me van ser fonamentals per a saber la història d'una ciutat. No? A vegades les guies són publicacions per a mi efímeres, que quan passen un any, a lo millor o 2, és una nova que canvia per complet els carrers o en fi, tota la informació que donen. No? I jo dic, bueno, pues tinc que fer una espècie de catàleg però comentat de guies de València per a que tot estudiós puga també, oye, mira, en el 1830 i pico pues n'hi havia una guia que parlava d'esto o que parlava de l'altre i tal, i és una espècie de no sé, de consulta o de viver d'informació, no? O sigui que això va ser el motiu. I m'ho va publicar l'Ajuntament i a més un llibre, com tu dius, gran i ple d'informació. I també ben prompte a aquesta data un dels primers llibres que publiques és aquell que Berlanga va dir d'Eixa València prohibida. Sí, per a mi és el llibre més important meu. Més important perquè cap havia parlat de lo que jo parle, de tot un recorregut per la prostitució de València o aquelles provisions que n'hi havia a través de les èpoques, a través de diverses èpoques. Vaig incloure moltes imatges que són fonamentals per a entendre diguem, l'època, cada època, el context de cada època, i per a mi, ja dic, se va fer un llibre espectacular que avui en dia està molt buscat. No s'ha fet una segona edició, però tinc que dir que se va fer un llibre de luxe, però el contingut és molt important, perquè quan se perga la memòria oral de generacions, per exemple, passades, cap sabrà o parlarà molt per damunt de tot el que era aquesta València
dels anys 30, 40, 50, no? El barri xinès, per exemple, en cues d'una banda de música en èpoques de falles, per pujar als pisos de la prostitució, per cert se diu cases de sube i baja, en l'argot valencià. Les prostitutes dones de cadireta, recordant a l'antic partit de la Mancebia de València, no? Que estaven allí en una cadireta de boga. En fi, estic molt content d'aquest llibre. Per a mi és dels més importants i el que més satisfet estic. I en aquest sentit també entenc que seria un esforç de recopilació, un esforç de dècades, perquè, clar, al ser una València prohibida és molt difícil també trobar material publicat, i més en l'època que estem parlant. Sí, precisament és el que estic dient. Jo sempre he procurat buscar, comprar, adquirir i coses que siguin estranyes, que no estiguen, perquè tot aquest material no està en les biblioteques públiques. Ara ja estan un poc més conscienciats de que els impresos, diguem, efímers, o els impresos o les revistes estes que se publicaven, pues ja comencen a haver en les biblioteques públiques. Però és que un investigador anava a una biblioteca pública i no trobava res d'això, no trobava res. A lo millor alguna notícia en el diari i tal, no sé què, però és que jo tinc des de reclamers de prostitució hasta manuscrits a lo millor que han prohibit en qualsevol cosa, no? I ahir, pues clar, és que n'hi ha molt que escriure en aquest moment, perquè és inèdit tot. I quines són les troballes més importants? Bueno, jo he pogut fer un repàs al llibre este que està tan buscat, de la València prohibida, i sí que és de veres que hi ha unes fotografies impressionants de Collado dels anys 70, però a banda d'això, que suposa que seria més fàcil de trobar, quins són les troballes respecte a aquest tema tan complex com és la prostitució? Pues mira, 5 o 6 troballes més fortes o més impressionants que hagis tingut. Sí, doncs mira, jo he trobat, per exemple, parlant del tema de la València prohibida i també de la meva obra Figues i naps, he trobat un manuscrit, per exemple, que inèdit també, que és Vicent el Pardalut, que és totalment una obra totalment eròtica, pornogràfica, valenciana. He trobat, per exemple, El Viru de Santeta, que tinc diverses edicions del segle, de principi del segle XX fins a quasi l'actualitat, però el més important és que vaig trobar l'edició que acompanyaven 5 litografies, 5 imatges pornogràfiques del Viru de Santeta. Això és raríssim, perquè tu tens en compte que, clar, el que és el franquisme, l'època franquista, això ha sigut ha provocat el que moltes d'aquestes publicacions s'esgarraren, se cremaren, se desfera la gent d'ella, perquè era un motiu de denúncia. I, clar, la gent tenia por i, aquestes revistes, res, i tal. També m'he trobat, va ser fonamental, i que això, si a cas parlarem després, és que jo vaig al carrer de Roters a una buhardia, un Porsche, que anava allí, i la dona, ahir n'hi ha papers i tal, i jo començo a mirar, quasi no n'hi havia llum, però veig unes revistetes que estaven enquadernades en un paper d'una comissaria d'ací a València, una comissaria, o sigui, estaven, diguem, ocultes. I quan jo els obric, ven que eren eròtiques. I clar, això era la primera vegada que el vegueren. I ahir vaig descobrir tot un univers que és l'editorial Carceller, l'editor de La Traca i de totes les publicacions que van ser motius fa 2 anys en la Universitat de València, una exposició fantàstica. I, pues aquest univers Carceller ho vaig descobrir així. Per això no és a lo millor una obra en si, però és un conjunt d'obres que va descobrir a l'editor. Això fa uns 30 anys. Abans de votar a Carceller, Vicente del Pardalut és al Musafes i és pràcticament coetani al Virgo de Vicenteta. Aquesta obra que era totalment desconeguda, i desconeguda vol dir que no n'hi havia ni tan sols referències a la seva existència,
Vostè la fa pública en el llibre de Figues i Napses? Figues i Napses, sí. Figues La i reprodueix totalment perquè jo pense que es mereixia, no? Reproduir-la com cal, una edició facsímil. I quina és la història d'eixa... No sé si és que hi ha alguna història darrere d'aquest sainet eròtic. No, la història darrere és que jo després de publicar Figues i Naps i tal, sé que aquesta obra va quedar impresa perquè en el Museu Faller, en les obres que tenen de Falla i tot això, n'hi ha una obra impresa en el mateix títol, no? Jo no l'he comprovat si és el mateix text i demés, però la història que té darrere és que una dona major ve y me enseña, oiga, usted y tal, no sé qué, me enseña esa obra. Y entonces digo, uy, tal, ahí n'hi ha un dibuix ahí, que n'hi ha un valencià, bueno, en fi, i jo dic, bueno, pues, clar, quan la veig, ves que està escrita en valencià, antiga, i que, bueno, en si la vas comprar pensant-me que estava descobrint verdaderamente lo que era, ¿no? Que era una obra inèdita fins a aquest moment. Després, lo que dic del llibre imprès, és un fulletet imprès, una obra de teatre, que possiblement està inspirada en este manuscrit. I ara sí que votem a Carceller, que n'hi ha tota... Clar, és que Carceller, damunt, hem vingut esta dècada, diguem, 2010, en què pràcticament la història de Carceller l'hem redescobert com 2 o 3 voltes, no?, entre tots la gent que heu estat investigant sobre la seva figura. Carceller, Carceller per a mi va ser, bueno, una passió la tinc perquè tot el que procure comprar ara hi són coses que estan caríssimes i que no se poden comprar o que ja les tinc, no? Però Carceller va ser el gran desconegut d'ací a València, un editor que tenia unes tirades impressionants, a més, primer a nivell local i després nacional, i que, com sabem, acabà afusellat precisament per aquesta crítica, primer per la qüestió eròtica, la seva primera època, i després, a partir de la República, per una posició totalment en contra del franquisme i sobretot anticlerical. Jo crec que la situació anticlerical de les revistes són les que verdaderament el varen fusilar. Perquè, bueno, també en contra Franco, perquè ell publica en un moment donat, durant la guerra, el període de 1937, publica quasi totes les portades, i si a Franco, o menjar-se un plàtano, o en fi, a lo millor en el llit en un moret, i clar, això era imperdonable. Bueno, quan l'agarraren, no va durar quasi res, i també algun dibuixant que també dibuixant la traca, com Bluff, per exemple, que també va ser víctima. Pertegàs, que era el dibuixant que signava com Marquès de Sade o com Tramús en la primera època, doncs va tindre més sort. Supose que estaria molt vigilat, però es va salvar de l'afusilament en Paterna. També era el que tenia, diguem, més qualitat. Sí, Carceller, el Pertegàs era un dibuixant increïble. Jo he vist inclús ja no dibuixos menors com podien ser en la traca, sinó pintures d'ell. Bueno, era un tio molt bo, molt bo. Parlem més de Carceller. Vostè ha comentat una història relativament desconeguda, perquè efectivament conforme s'ha anat investigant hem descobert que sobretot quan lo de la publicació taurina, el Clarín ven en tota Amèrica, arriba a vendre per això a França, a l'Algèria francesa, una autèntica animalada, i efectivament és una història molt desconeguda. O sigui, sí que n'hi havien vist en la distància pistes de la seva popularitat, perquè la traca és una cosa que havia sobreviscut, la memòria de la revista havia sobreviscut, diguem, el que és la guerra i la repressió franquista, però jo crec que mai ningú sospitava fins a quin punt havia sigut popular allò. Ell era un visionari per als negocis, perquè en un moment donat se convertís en l'editor de la traca, que era la seva editorial estrella, no? Però
però és que ell se n'ha compte que és un món que està molt demandat, les revistes eròtiques i demés, i en un moment donat comença a publicar col·leccions com Bésame, com El Piropo, o aquestes publicacions que feia quan la República, que se deia Biblioteca República, i ahí és on ell posa més l'anticlericarisme, no? Clar, hi ha un moment en què té problemes per a la distribució de les revistes, perquè totes anaven en tren o anaven en camions i tal, i inclús té problemes en aconseguir paper. O sigui, això ens dona una idea de la immensitat editorial que tenia este home. I, bueno, per no dir que ell se posa en el món del cine, té el cine propi, se posa en el món, per exemple, de la construcció, i funda una colònia en la Canyada, que no era gens coneguda, i continuem. Pues lo de la Canyada va ser espectacular, perquè ell comença a comprar terrenys allí en un lloc que cap sabien, i comença a fer uns xalets que venia i jugava, i ell aprofita les seues publicacions per a fer precisament publicitat d'esta iniciativa, el dia La Canyà, o sea que vamos, un tío, a mí me demuestra de que va a ser una persona que, claro, durant el franquisme, pues, clar, ahí estava silenciat, per això diuen que Carceller va morir 2 voltes, una quan la fusilaren i altra després, quan quasi no n'hi havia notícies d'ell. I ara m'alegra de que n'hi ha gent que està investigant sobre Carceller, perquè suposo que hi seran inclús més coses, no?, des que ell ha fet. Insisteix, és curiós, mor 2 vegades, encara així la memòria oral de que existia una cosa anomenada la traca existia. Estem parlant d'una persona que en aquesta època podria tirar més de 100.000 exemplars senzillament? O sigui, Sí, perfectament. Ell ho diu en una entrevista que se li fa una revista que se diu l'Almanac Valencià. Després jo tinc una entrevista també d'ell que vaig descobrir l'altre dia en una revista de la Fira de Juliol, i ell ho dia, o sigui, no tenia cap de... I a mi pense que no exagerava. O sigui, és que aquestes revistes estaven, inclús anaves a la barberia d'aleshores, no?, i tenien allí, i la gent llegia, o anaves després, votant a Espanya, no?, anaves a França o a Amèrica, i també se rebia allí les revistes. Jo pense que va fer tot un imperi editorial, però increïble, i un imperi editorial que ha desaparegut pues, milers de revistes i milers de publicacions d'aquest tipus. Per què? Per el que ja havia dit abans, la por. La por era fonamental. De fet, ell tenia en sa casa, però jo sé perquè jo vaig parlar amb familiars, tenia en sa casa enquadernades totes les revistes de la Traca i totes les revistes del Piropo, el Bésame, bueno, tot ho tenia enquadernat perfectament com a referència del que editava. I això jo penso que ell personalment, ja quan estava acabant la guerra, ho va cremar, perquè sabia el resultat. Ell va estar amagat durant un temps, però pareix que una denúncia el va detectar on estava i ahir l'agarraren. De fet, això és una cosa que els últims anys s'ha especulat molt, de que si va ser ell qui es va, entre cometes, entregar, que si el denunciaren... És que n'hi ha molts... Parlant en una bisneta, ell va dir que sempre havia contat en sa casa que ell vivia en una casa per ahí, per embajador Vic, i ahí va estar durant un temps, i pareix ser que la gent ja parlava, els veïns o alguna cosa, de que ell estava allí. Ell no baixava al carrer, no baixava res i tal. De fet, en els anys 60 fan una
un arreglo en la cuina, bueno, que cambien la cuina y tal, y en una doble pared allí apareixen el segell de la editorial Carceller, que estava fet per Tegàs, i apareixen uns documents. I entonces, immediatament, en els anys 60, la família l'esgarra, perquè encara estava la qüestió. No sé si a lo millor va ser una denúncia, això queda un poquet per a... no sé, no... Siga com siga, a ell l'agarren i desgraciadament, mira, el van fusilar allí, com fusilaren en aquest dia també a l'escultor Alfredo Gómez, que jo tinc amistat en el fill. En el fill, pues, també a l'escultor també el fusilen. Tornant a com de popular fou Carceller i relacionant-ho en tota esta por, avui en dia quant costa de trobar un número de la traca i alguna volta tindrem la col·lecció completa? En la Biblioteca Valenciana el que jo faig és, bueno, és un projecte que hem sigut pioners en què se porten coses del meu arxiu, ja bé siga de la traca o revistes rares que no tinguin allí, les digitalitzen i me les tornen. I jo sé que això ho han fet també en un familiar d'un dibuixant que vaig ser en Barcelona, també van ser. I n'hi ha molt complet de la traca, però complet tot, jo penso que alguna vegada, perquè, clar, jo penso que el crimen perfecte no existeix i que alguna vegada té que aparèixer un exemplar que falta. A mi me falten moltíssim. O sigui, jo sóc un bon col·leccionista de Carceller, però vamos, és que va editar molt. Jo penso que sí, que arribarà un moment en què, bueno, pues, tindré... El que n'hi ha és molt, ara en la Biblioteca Valenciana, per exemple, i en la Biblioteca Nacional de Madrid, i jo penso que ja se pot donar idea de tot el que era la traca. Que falten números? Pues, poquet a poquet. Passaran anys, però tan a complet. També estem parlant, suposa, de l'època republicana i la xala i això, perquè anar-se'n a la traca, potser dels 800, això ja sí que deu de ser molt més complicat simplement per el pas del temps. Sí, anem a veure. Sempre apareixen coses que no sabia la seva existència. Per exemple, jo em vaig trobar d'ell que això li donaré molta importància, una revista d'ell, que se deia El Chorizo Japonés. O sigui, que era també 7 números, crec que està editat. Jo tinc 3. Raríssim. Perquè, de fet, es coneix que aquesta revista va ser tan i tan censurada que hi ha números d'aixos que potser es imprimiren però mai no es distribuïren. Sí, ell mateix diu en la revista, jo que crec que tinc l'últim número, els últims, que diu que ja no pot més. Que diu, mira, és l'últim número que hi ha que s'imprimís del Chorizo Japonès perquè per totes les denúncies que estic rebent, que van ser moltíssimes. Precisament en el meu arxiu, ahir tinc una denúncia original que la vaig treure de casa d'una família d'abogats que suposa que intervendrien i tal, en una revista totalment innocua com era El Clarín. És la dels bous. És la dels bous. Pues ahir li poso una denúncia, no sé per què. Però ahir n'hi ha una sèrie de comentaris i tal, no sé què, sobre el Clarín. Increïble Carceller. I una de les troballes són aquests 2 almanacs, crec que són del 18 i del 17. Els almanacs són importantíssims, perquè l'almanac sí que era potser no tenia tanta tirada com un número normal de la Traca o de la revista Besameu el Piropo, en fi, qualsevol revista, i això sí que és més estrany inclús de trobar. Jo quan vaig comprar en una subhasta en Madrid van eixir 7 de colp, i era al principi que jo m'estava replegant lo de Carceller i tal, però vamos, vas fer una puja molt senzilla, molt humil, si siguen pues 120 euros, pues jo vaig donar 130. Bueno, jo suposo que no me vindran en la vida perquè esto li donarà molta importància, però cap se va donar de que era Carceller, era la traca i eren almanacs
i els tinc, i tinc la factura i tot de la casa de la subhasta, i me va vindre per al preu d'eixida, que eren 120 euros. Bueno, 120 euros crec que eren pessetes, però al voltant de 120 euros avui en dia. És molt graciós perquè quan entrevistarem a Antonio Laguna, que crec que era el poc de que faria un any que hauria tret ell el llibre i faria no res que hauria tret vostè el dels almanacs, i ell se preguntava que quant t'hauria costat a tu de trobar això, que és, no sé jo si és que no n'hi haurà més almanacs que això que el que té vostè o què, però... Pues mira, en Antonio Laguna tinc una anècdota que quan ve a casa a consultar el que tenia se tira les mans al cap perquè dius perquè comença a treure tal de la guerra, de no sé què, de no sé quant, i ell, però tens més? Sí, un moment, i tal, no tenia, com ara els tinc ja perfectament ordenats i tal, i ell, clar, se adona de que és una col·lecció molt completa, molt completa en aquest moment, no? O sigui, i em va dir això, diu, com és has comprat esto? Sí, però si no es troben, si no existissin a les biblioteques públiques, això està en mans de particulars o molts s'han perdut per a sempre. I aquest és el comentari que va fer Antonio. Després hem participat els dos, perquè estem participant en un documental sobre Carceller. Jo vaig dir una vegada de que València li dedicarà un carrer, que jo penso que està en tràmit, m'he pres, i bueno, pues ahí estem, con Carceller. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.